Salut a totes i tots. El punt de l'ordre del dia no tenia més transcendència, era només un assabentat per un canvi de nom, però aprofitant el debat que has tret arrel del canvi de nom, és evident que aquesta empresa segur que no està lliure de culpa i de pecat, està implicada en molts assumptes tèrbols, que aplicat a la qüestió de l'aigua de vegades no és gaire coherent. Agbar, en aquest cas Sorea, a Rubí, està complint el seu contracte. Agbar, en aquest cas Sorea, està sent fiscalitzada pels serveis municipals. El servei és satisfactori, la qualitat del servei és bona i seguim cada dia els plans d'inversió i el compromís que tenen amb la ciutat. Si això no fos així, nosaltres actuaríem i els hi faríem exigència de compliment i en el cas que així no fos, incoaríem qualsevol sancionador que fos oportú. Per tant, això ho tenim molt clar. L'Associació de Municipis per l'Aigua Pública és una associació en la qual tenim relació, no formem part, no formarem part en curt plaç. L'altre dia vam tenir una petita reunió amb els responsables i comentant, ells mateixos deien que no tenia cap mena de sentit que un municipi com el nostre, amb una concessió tan llarga, fins al 2044, es pogués plantejar recuperar aquest servei, perquè el cost és desorbitat, no seria oportú. Per tant, el model que hem de seguir ara, sense apriorismes i sense ortodòxies, és ser molt curosos, mantenir la lupa a sobre de qui té la concessió del servei. Això és el que fem. De fet, aquesta setmana ha estat bastant monotemàtica per part meva amb el tema aigua i així ho fem. És una concessió molt important que mou molts diners, però que sobretot ha de garantir un dret a la ciutadania molt important, bàsic, i de fet la companyia que dona servei a Rubí de moment ho està fent a satisfacció, també en programes socials que tenim conveniats amb aquesta companyia. A ningú a Rubí li falta aigua a l'aixeta, sigui quina sigui la seva situació. Per tant, a partir d'aquí continuarem amb la lupa, amb la màxima fiscalització i seguiment del servei. Gràcies.